Aquesta setmana a l'Arlequinat comencem una sèrie de reportatges diferents, divertits, sobretot d'un d'aquells secrets del vestidor d'aquí, de la Nova Creu Alta, el vestidor local, d'on els homes de Lluís Carreras es canvien els entrenaments abans dels partits, i amb un d'aquests secrets que segurament, com a mínim, seran interessants i després segurament us faran també gràcia perquè avui no parlo jo, sinó que parlen ells. De la meva aventura a Austràlia vaig estar en un equip, el Brisbane Roar, que precisament ara van líders també de la lliga australiana, i a l'entrar al vestuari em vaig quedar flipat, al·lucinant, perquè vaig veure que el tenien molt adornat, amb banderes i amb caricatures que em va impactar i em va fer gràcia. Llavors, a l'arribar aquí al Sabadell, vaig entrar a un vestidor com tots, i vaig pensar, hòstia, podríem donar-li un toc per fer-lo una mica més personal i que hi hagués més caliu al vestidor. I coneixia una noia de Granada que es diu Irene Lagunes i que dibuixa molt bé, i li vaig proposar si ho podia fer, i la veritat és que crec que és una crac, ho ha aconseguit molt bé i res, he aconseguit això, i vaig pensar de ficar-hi les caricatures aquí per fer un regal a l'equip, i amb l'ajuda de Neko i Pucci vam treure els trets característiques de tots. A Robles aquí sempre el tio arriba, es fica a la cantonada i comença aquí amb el mòbil i ens abandona, i per això la foto surt aquí amb l'iPhone, que està tot el dia liat. Un tío que no para de meterse con todo el mundo, o sea, si te ve te dice que es un basura, pues ahora que lo tenemos aquí, pues vamos a machacarlo. Vamos a aprovechar, ¿no? Bueno, ara aquí tenim la meva i bueno, jo no seré qui la comenti i que comencin a parlar d'aquests i no sé què veuen, però bueno. Bueno, pues la de Pucci un poco también por la caña que le puede meter un poco Robles, que siempre le está diciendo que es un tío muy casero, muy tranquilo, y pues por eso sale también un poco pues con el albornoz y las zapatillas de estar por casa. Aquí tenim a Novita, David de Navas, i res, com podeu veure és Sant de Navas, fa les aturades més miraculoses del món, i llavors sempre li diuen això, Sant de Navas, i crec que està molt aconseguit. Passem al Pijo de l'equip, que comentava Pucci. Com és el Pijo? Va ser de l'Alberto, com que és un tio així una mica de barri i s'ha exagerat una mica la seva foto, així amb les arracades, els collarets, però també és una foto graciosa. Bueno, Chapi, la foto que cogió la chica para hacer las caricaturas, él estaba rapado porque era en pretemporada y era en verano, y por eso sale un poco más raro, pero bueno, la cara sí que está más o menos bien, y lo principal de su caricatura, pues el hacha que tiene en la pierna derecha, de lo agresivo que es y de las hostias que pega, sobre todo entrenando. Pasamos a Juve, a la manga. Aquí tenim a Juve, com el podem veure amb la seva americana. Tio elegant. El tio molt elegant, amb l'americana. El tio sempre va d'etiqueta i és el puto crack, el puto capi de l'equip. Bueno, hemos visto hoy las primeras caricaturas. La semana que viene en el Arlequinat veremos unas cuantas más.